Bona tarda, benvinguts, benvingudes a l'antiga audiència. Abans que res, excusar la presència de la Yolanda García. Ella havia de fer la presentació d'aquest acte, però per motius de força major, bé, problemes de salut, no són greus, la Yolanda està bé, m'ha tocat a mi fer la presentació d'aquest acte, però com la Yolanda García, tant com la Yolanda, com el Ricard Lahoz, han estat amb mi companys de batalles periodístiques, m'omple de satisfacció poder substituir la Yolanda en un acte on el Ricard és el protagonista i un acte d'Òmnium Tarragonès. Comença aquest acte de presentació del llibre de la llengua al país, 50 anys d'Òmnium Cultural al Tarragonès, un llibre editat pel Cercle d'Estudis Històrics i Socials Guillem Oliver del Camp de Tarragona. Comencem l'acte amb la benvinguda del president d'Òmnium Tarragonès, Tatarina Sendana. Endavant. Moltes gràcies a tots i a totes, senyor Pau Ricomà, alcalde de Tarragona, senyor Rosa Maria Codines, membre de la Junta Nacional d'Òmnium Cultural del Tarragonès i expresident, perdó, de la Junta Nacional d'Òmnium Cultural i expresident de l'Òmnium Cultural del Tarragonès, expresidents i expresidentes que ens acompanyeu, senyora Olga Xirinacs, senyor Josep Lluís Carol Rovira, senyora Núria Aguader, senyor Joan Andreu Torres, senyora Rosa Maria Codines, senyors i senyores presidents, presidentes i membres de les juntes territorials d'Òmnium Cultural de les comarques de Tarragona, presidenta i membres del Secretariat Territorial de l'Assemblea Nacional Catalana a Tarragona, associats i associades d'Òmnium, senyores i senyors, amics i amigues. Moltes gràcies per la vostra presència, per la vostra participació en la presentació del llibre de la llengua al país 50 anys d'Òmnium Cultural, que compta amb la participació del seu autor, Ricard Lahoz, i de la periodista Tere Ortega, els quals d'una manera distesa, i estic segur molt amena, aniran desgranant el contingut del llibre que recull 50 anys d'activitats, d'anhels, de compromís, d'entrega de centenars, de milers de persones del Camp de Tarragona que s'hi han dedicat a treballar per la llengua, la cultura, el país i la cohesió social des de l'any 1971, any de la seva fundació. Aquest és un dels actes més importants de la celebració, de la commemoració d'aquest event, d'aquesta important fira històrica de la Fundació d'Òmnium del Tarragonès. Moltes gràcies i sigueu benvinguts i benvingudes. Ricard Lahoz, bona tarda. Bona tarda, Teresa Ortega. Bona tarda a tothom. Com estàs? Bé, content, agraït i amb ganes de que arribi aquest moment d'alguna manera culminant després de gairebé dos anys de feina, de recerca i de ficar-me d'alguna manera en la pell de la història d'Òmnium Cultural. És el teu tercer llibre. Tu has parlat en un llibre de la riuada del Francolí del 94. Has escrit la biografia de Francesc Xammar i aquest és el teu tercer llibre dedicat a Òmnium. I el segon que edita precisament el Cercle d'Estudis Històrics i Socials Guillem Oliver del Camp de Tarragona. No sé com és aquest vincle. Doncs coses de la Junta del Cercle, i agraït especialment al Jordi Piqué, que primer va confiar en mi i amb l'Enric Garcia per fer el llibre del Francesc Xammar, que per cert avui ens acompanya, i ara em va confiar doncs, la publicació, la recerca d'aquests 50 anys d'Òmnium Cultural. No? És una edició del Cercle d'Estudis Històrics i Socials Guillem Oliver del Camp de Tarragona i de publicacions URB i, com dèiem, doncs, amb aquest format doncs, arriba a les vostres mans. Deixa'm aprofitar, com que és el segon llibre que publico amb el Cercle, com que és el segon llibre vinculat a aquesta etapa històrica tan interessant de la ciutat de Tarragona, i com que avui ens acompanya el Francesc Xammar, que avui ell no és el protagonista, però ens acompanya moltes altres persones, com per exemple l'Olga Xirinacs,
com per exemple l'Emili Guillemat, soci d'Òmnium Cultural del Tarragonès des de l'any 71, és a dir, des de la seva fundació, com ens acompanya tanta i tanta gent que jo crec que vinculen amb la història que vaig fer del Francesc Xammar aquestes lluites compartides, no? Lluites per la llengua, per la cultura, pel país, lluites veïnals, lluites socials. Deixeu-me, si us sembla, començar l'acte amb un fort aplaudiment pel Francesc Xammar, per l'Olga Xirinacs, per tots els presidents d'Òmnium i per aquestes lluites de fa 50 anys. Com que és un període històric que m'apassiona, crec que val la pena posar-lo en valor i ho he fet. Ho vaig fer en el llibre del Paco Xammar i crec, o intento contribuir-hi amb aquest llibre de la història de l'Òmnium. Un llibre periodístic, un relat periodístic, com els teus anteriors llibres, ha seguit això? Volies que fos un relat periodístic? Sí, perquè no sóc historiador, sóc periodista i per tant el que busco és doncs això, el contacte amb la gent. Aquí hi ha una recerca de molts documents, de centenars de milers de documents d'Òmnium Cultural. Òmnium Tarragonès va tenir l'encert de cedir tota la seva documentació a l'Arxiu Històric de la ciutat de Tarragona. Vaig fer la recerca amb tota aquesta documentació i després amb testimonis, pràcticament una trentena de persones a les quals he pogut entrevistar durant aquest temps i que han servit per confegir aquestes pàgines. Testimonis fonamentals en el llibre, a qui has buscat, a qui has trobat i què t'han aportat aquests testimonis. I explica'ns també com es van fer aquestes entrevistes, perquè el llibre l'has treballat en plena pandèmia. No sé si us podíeu trobar de manera telemàtica, de manera presencial. Com ha anat tot aquest treball? Sí, això ho explico, ho podreu veure a la meva presentació, a la introducció del llibre, perquè jo crec que el context en el que s'ha hagut de fer el llibre, doncs d'alguna manera ho marca. A mi Jordi Piqué em fa la proposta a l'estiu del 2020, recordem, després de la primera onada de la pandèmia, però després arribarà la segona, la tercera, i això obligarà a tancar la sala de l'arxiu de la ciutat de Tarragona. Per tant, era impossible fer la recerca, analitzar tota la documentació a l'arxiu, a la sala de consultes de l'arxiu, i una de les imatges, una de les anècdotes que relato en la introducció de la presentació del llibre és el contacte amb el Jordi Piqué al mig dels jardins de Tabacalera, de l'Avinguda Vidal Barraquer, amb el carretó portant caixes amunt i avall per tenir a la mà aquesta documentació. Primer va ser aquesta etapa, enmig de la segona i la tercera onada de la pandèmia, i després crec que també val la pena ressaltar el contacte, les entrevistes, la predisposició de moltes persones a parlar d'Òmnium, i recordo especialment doncs, com les primeres, o de fet la majoria les van haver de fer amb mascareta, amb distància, en un parc, en una plaça, en una vorera. Recordo el parc de la ciutat, la Rambla Nova, l'Avinguda Catalunya, l'Avinguda Vidal Barraquer, escenaris anònims, no, podríem dir, d'aquestes converses que les havíem de fer, a més, en molts casos amb gent doncs, ja clar, una mica gran, amb tot el risc que suposava doncs, la Covid en aquell moment. No? I per tant, el llibre es basa doncs, en això, en les entrevistes, en el testimoni, en els testimonis d'una trentena de persones i després en tota la documentació recollida de moltes caixes de documentació d'Òmnium, assemblees, informació interna, llibres, publicacions diverses, fulletons, tríptics, en fi, tota mena de documentació. Aquesta trentena de personatges, ara veia el Jordi Cendra, parles especialment de la que seria l'última entrevista amb un dels fundadors d'Òmnium, aquí al Tarragonès, de Josep Cendra. Sí, aquí és una de les entrevistes que vam fer conjuntament amb la Blanca i amb la Joana. La Blanca es va encarregar la tardor passada de l'exposició, que va estar a l'Espai Turisme, i la Joana i el Sergi es van encarregar de l'audiovisual, que també vam poder estrenar el passat mes d'octubre al Teatre de Tarragona. Entrevistes conjuntes que vam fer amb Josep Cendra, però també amb Ramon Marrugat, amb la Teresa Comas, amb el Josep Lluís Carot Rovira, amb l'Olga Xirinacs, amb el Joan Andreu Torres, amb el Pep Cots, amb l'Emili Guillemat, amb el Ramon Marrugat, que avui no ens pot acompanyar, però que també és un d'aquests històrics de la Fundació d'Òmnium. Entrevistes que deixen aquesta petjada, no, del testimoni, sobretot dels primers anys,
de la primera dècada segurament, que és la més, no sé si això petarà, que és la primera dècada, com deia, que és segurament la més frapant per la distància en el temps i per també per les condicions en les que neix Òmnium, perquè clar, recordem que neix encara en plena dictadura i amb una Tarragona molt diferent a l'actual. Ara parlarem d'aquella època fundacional pràcticament clandestina, però si et sembla, Ricard, anem bloc per bloc, analitzant el que és el llibre. Primer bloc, t'inventes començar pel final? Sí, suposo que perquè no sóc historiador i sóc periodista, decideixo començar pel moment actual, pels darrers anys que ha viscut Òmnium. Això em fa bo, perquè acabarà petant, eh? Com parles tu més que jo, te canvio el micro. No, igual és que em mou. Ah. Perdoneu. El que comença el llibre amb el testimoni d'una vintena de socis i sòcies recents d'Òmnium que expliquen per què es fan socis de l'entitat en els darrers anys. I començo amb aquesta dècada efervescent, apassionant, espectacular, trepidant, en fi, s'acabarien els adjectius de tot el que ha viscut el país i l'entitat en aquests anys. I començo per aquí perquè em sembla que és bo retratar el moment actual d'Òmnium. I després, a partir de l'enllaç de dos socis, un d'històric, que ja anomenat l'Emili Guillemat, soci des de l'any 71, i un altre soci recent, de l'any 2021, lligo l'actualitat amb la primera època, amb la Fundació d'Òmnium Tarragonès el 1971. Però segurament no segueixo aquest ordre cronològic perquè m'ha pogut més el meu caràcter de periodista que no el meu caràcter d'historiador. I també per mostrar tot, parlar d'una etapa de la història que segurament tots han viscut, no tots van viure l'època fundacional, però sí aquests últims anys que coincideixen amb la presidència de Rosa Maria Codines, també. Sí, exacte. És el que jo anomeno, he titulat aquest capítol el primer, que és el de l'etapa recent, com a pal de paller, no? Perquè em sembla que és aquesta etapa en què Òmnium, a nivell de país i a nivell de comarca, mira de teixir complicitats amb moltíssima gent, fa moltíssimes coses, activitats culturals, conferències, presentacions de llibres, manté tota la historial de premis literaris, de Premi al Balcó, i a més s'implica en tot el procés polític sobiranista. No? He volgut, i ho explico això com a anècdota, ja ho veureu en el llibre, he volgut que aquests anys trepidants que coincideixen amb la presidència de la Rosa Maria Codines, cada any posar-li una paraula, no? I em sembla com significatiu, perquè crec que amb una paraula es pot resumir molt bé el que ha passat del 2012 fins al 2021, no? I com que m'ho apunto aquí, 2013, Via Catalana, 2014, Urnes, 2015, Camp de Mar, 2016, Rambla Nova, 2017, Democràcia, 2018, Repressió, 2019, Judici, 2020, Pandèmia i 2021, Revifalla. Crec que són paraules, això, conceptes molt sintètics, que expliquen molt bé el que ha passat en aquesta dècada. Deixa'm apuntar també, ja ho veureu en el llibre, que és, clar, el salt exponencial d'activitat és brutal, però també el de socis. Crec que quan arriba la Rosa Maria Codines, ara no tinc aquí la dada concreta, són uns 700 o 800 socis, no arribeu, no? I ara són 4.000, gairebé 5.000 socis, no? I veureu dades en el llibre de com creix el nombre de socis en aquests anys tan efervescents, no? I d'aquesta etapa, doncs, crec que val la pena destacar el compromís d'Òmnium amb el procés, però molt més que amb el procés, sinó amb la cultura, amb la llengua i amb la cohesió social de la ciutat i del país. Ara et deies cada paraula, la Rosa Maria Codines ens va dir que sí, potser és sense dir-nos l'any, tu dius la paraula i més d'un que està aquí a l'auditori, a l'antiga audiència, sabria de quin any es parla. Del 2021 fas una mena de flashback i llavors sí que tornes a l'època fundacional, que imagino que també seria apassionant. Sí, segurament la més apassionant, perquè clar, és la que desconec més. I aquí, doncs clar, la documentació i els testimonis d'algunes persones han estat fonamentals. Aquí sí que comença ja més un relat cronològic de les següents etapes i com et deia, lligo l'actualitat del moment actual amb un soci d'Òmnium recent, de l'any passat, del 2021, amb un soci de l'any 71. I aquesta conversa
que la promovem des de la revista Feta Tarragona, que la promovem en el seu moment, ens serveix d'alguna manera per lligar el present amb el passat, amb la història de l'entitat. I aquí sí que l'any 71, doncs, clar, és entrar en aquesta Tarragona grisa, en aquesta Tarragona sota el règim franquista, on detectes que hi ha un munt de gent que es mou en diferents, es mou en diferents entitats, en diferents cercles, el seu compromís amb el país, el seu compromís amb la llengua, el seu compromís amb la democràcia, perquè clar, en aquell moment bàsicament el que es reclama és llibertat i democràcia, i tot això acompanyat evidentment d'un estatus oficial per la llengua i de l'autogovern. Tot aquell període és excepcional. No comptem malauradament ja viu amb el primer president, amb el Josep Anton Baixeres. Aquí recorro un parell de testimonis, un de familiar i una altra persona que el coneix molt bé, la seva neboda Isabel Baixeres i el Francesc Roig de la Canonja, l'inspector d'ensenyament, el que ha estat històricament inspector d'ensenyament i activista cultural en molts fronts, ens serveix per definir la figura de Baixeres, i a partir d'aquí doncs, apareixen altres noms, Ramon Marruat, Josep Cendra, avui ens acompanya el Jordi, moltes gràcies, perquè jo crec que el Josep també es mereix un monument i moltes altres coses, com deia el Ramon Marruat, la Mili Guillemat, l'Enric Rovira, en fi, gent que s'implica en aquella etapa, primer en plena dictadura i després amb les primeres escletxes que deixa la democràcia. I aquest és el capítol de la dècada dels 70 que jo titulo Resistència i empenta, perquè es tracta de resistir i de provocar la primera empenta. Anem pel tercer bloc, un ressorgir o multitud d'activitats culturals, creixement de cursos. No sé aleshores quin paper va jugar Òmnium en totes les activitats culturals del Tarragonès, de la ciutat de Tarragona, quin paper social i cultural jugava aleshores Òmnium? Sí, la segona etapa, que titulo Creixement i ambició, suposa un esclat espectacular de l'activitat i sobretot del tema dels cursos de català que ja han començat, i jo crec que això clar, és el primer gran valor que té Òmnium en l'etapa primera, la d'ensenyar la llengua a qui vol, en aquests anys 73, 74, 75, amb el dictador encara viu. Tot aquest esclat de cursos de català arriba a finals dels 70, perquè ja s'inaugura el 78, a finals del 78 s'inaugura la seu històrica del carrer Apodaca, i a partir d'aquí, i amb la presidència de Josep Lluís Ferrer Rovira, arriba un esclat de cursos, d'activitats, setmanes temàtiques dedicades als països catalans, una implicació a la ciutat, a la cultura i a la llengua brutal, i això fa que, bueno, que com explico, sigui segurament una etapa de molta ambició en la filosofia, no? En les ganes de fer d'Òmnium un referent cultural i lingüístic a Tarragona. Fa un paper de suplència perquè en aquell moment el govern no fa la tasca d'ensenyar la llengua als adults, sí que ho comença a l'escola, comença el procés d'immersió lingüística, però és una etapa de creixement en l'aspecte lingüístic i cultural i amb una visió, que jo crec que també remarco en el llibre, amb una visió ambiciosa de països catalans, d'intentar situar Tarragona en el mapa dels països catalans. I això seria bàsicament aquella dècada dels 80. Dels 80 a l'altre gran capítol, o gran bloc, el quart del replegament. Com va ser aquella etapa i què va motivar aquest replegament? Replegament, consolidació, transició cap a una etapa que vindrà. És una etapa llarga, és una etapa segurament més interna en què Òmnium el que aconsegueix és consolidar i mantenir tota la tasca, o gairebé tota, que s'ha creat durant els 70 i els 80, però que és una etapa més de replegament en un context polític també diferent, el que en fi, tots hem conegut i jo també nomeno en el llibre com l'oasi polític en aquell moment, no? En què sembla que la societat té clar que el català ja és una llengua plenament normal, perquè la immersió lingüística i el procés de normalització lingüística de la societat sembla que ja s'ha instal·lat, i el que fa, i aquí el que fan les juntes presidides per la Núria Guadé als anys 90 i després el Joan Andreu Torres en la primera dècada del 2000, és mantenir l'essència d'Òmnium, mantenir els premis literaris que es creen el 91 amb el concepte que els coneixem abans, mantenir el Premi al Balcó, mantenir l'activitat cultural, les conferències, les excursions, les sortides culturals,
és més una etapa més interna en què els socis es mantenen també amb un nombre similar, en què és molt difícil atrapar l'atenció de la societat, perquè Òmnium continua doncs això consolidant tot el que ha fet o tot el que ha pogut crear en les dues dècades anteriors, en què segurament hi ha una efervescència més gran. Tu vas presentar uns premis literaris, sí, en 94. L'any 94. Després en parlem, després en parlem, que ho lliguem també amb l'últim acte que has presentat d'Òmnium, al marge d'aquest. El darrer bloc, sentència constitucional, i si et dic, no sé com ho has titulat, a partir d'aquí va començar tot, sí. Seria correcte? Eclosió, i una data que jo crec que està en la memòria de molta gent, 10 de juliol del 2010, la gran manifestació del Passeig de Gràcia de Barcelona que convoca Òmnium Cultural a partir de la sentència del Tribunal Constitucional que retalla l'Estatut. A partir d'aquella data, bé, arriba aquesta dècada efervescent que hem comentat, i que suposa el creixement espectacular de l'entitat, la professionalització de les campanyes, de les activitats d'Òmnium, la presència a tot arreu, pràcticament, les complicitats que es busquen a la ciutat, a la comarca i a tot el país. És aquella data i aquest fet que, com diu Joan Andreu Torres en el capítol anterior, i me'n recordo molt bé d'aquest comentari, és una cosa que Òmnium ja es va veient en els anys anteriors, no? Això esclata el 2010, però molt abans, de forma molt discreta segurament, i amb poca gent encara a l'entitat, es va veient que això tard o d'hora esclatarà, no? I això esclata d'una manera espectacular, doncs, com dèiem, el 2010, amb aquella manifestació que coincideix amb dos lideratges femenins, que també en parlen al llibre, el de la Muriel Casals, en fi, no cal dir-ne res més, i a nivell comarcal el de la Rosa Maria Comines. Casualitats de la vida no, però ella arriba, em sembla que és el febrer del 2012, i té la manifestació el juliol del 2012, i a partir d'aquí aquesta dècada prodigiosa, podríem dir, no? En aquesta història dels 50 anys d'Òmnium, podries assenyalar un moment concret com a més rellevant, o no? No tots depenen dels altres? No. Deixa'm dir uns quants, però el primer que vull destacar, i perquè com que aquest any també farà 50 anys, emplaço a la Junta d'Òmnium i a tota la gent, i emplaço a la ciutat, i avui l'alcalde que també ens acompanya, que recordem que el 13 de desembre del 72, i per tant el 13 de desembre del 2022, farà 50 anys de la nit literària de les lletres catalanes a Tarragona. Un fet, a mi em sembla excepcional en aquell moment, no? En plena dictadura, és la primera vegada que la nit de Santa Llúcia surt de Barcelona i ve a Tarragona, i és gràcies segurament amb l'empenta del Josep Anton Baixeres, de l'Olga Xirinacs, del Ramon Marrugat i de tota aquella gent que estava en aquell nucli fundador, no? Puig i Salelles, molta gent dels ambients catalanistes que aconsegueixen que l'any 72, en plena dictadura, Tarragona aculli la nit de Santa Llúcia. Però m'he apuntat tres o quatre coses més que m'agradaria destacar de la història d'Òmnium com a punts fonamentals. El 1978, amb l'Olga Xirinacs, tancant la seva etapa de presidenta, s'inaugura la seu del carrer Apodaca. A mi em sembla que la seu del carrer Apodaca també és fonamental. Coincideix amb el final de l'Olga Xirinacs i l'arribada de Josep Lluís Carrer Rovira a la presidència. L'any 78 es crea el Premi al Balcó, el Tarragoní Fidel en aquells moments, però que és una realitat avui dia. L'any 1984, la primera nit literària dels Països Catalans, que es fa a Altafulla i que vol ser una demostració de força, d'organització i d'empenta de l'entitat amb aquesta visió que us deia de Països Catalans. Jo també destacaria la Festa de les Lletres Catalanes del 2012, que s'inaugura al Teatre Tarragona, és a dir, torna a acollir Tarragona la Festa Literària d'Òmnium Cultural. Destacaria diferents moments o tota l'etapa de la tardor del 2017, setembre, octubre i novembre del 2017, per les mobilitzacions contínues que viu la ciutat i el país. I destacaria, per acabar, el 9 de setembre del 2021, que és quan Jordi Cuixart torna a Tarragona després de gairebé 4 anys a la presó. Torna a Tarragona, al Palau de Congressos, en un acte que tu presentes, que et serveix també
per poder conversar després amb Jordi Cuixart. De fet, Cuixart escriu un text del llibre. Què et va transmetre Cuixart a partir d'aquella entrevista i que després plasmes al llibre? Doncs jo crec que transmet el que transmet a tothom, el que crec que té la percepció que té tothom d'en Jordi Cuixart, no? Aquesta empenta, aquestes ganes de fer ponts, de dialogar, de mantenir aquesta complicitat amb el conjunt de la societat. La veritat és que va ser un acte que vaig veure en primer pla perquè el presentava al Palau de Congressos, però després hi ha moments d'intimitat amb les juntes d'Òmnium del camp de Tarragona, una conversa que mantenim amb ell pel llibre. En fi, Jordi Cuixart crec que necessita poques definicions. En tot cas, ell escriu i encarreguem que faci un escrit pel llibre quan està a la presó. El pot acabar quan afortunadament ja és fora de la presó, però em sembla que la seva contribució al que és avui Òmnium és innegable. Tampoc no és l'objecte d'estudi del llibre, perquè el llibre se centra bàsicament en l'àmbit del tarragonès, com no podia ser d'una altra manera, però sí que explico la seva presència a Tarragona el setembre del 2011 i dos actes que fa el juliol del 2021, el juliol de l'any passat, just quan surt de la presó, i que em semblen molt significatius del tarannà d'en Cuixart i d'Òmnium Cultural. No hauràs pogut parlar d'aquests canvis de lideratges d'Òmnium, tant a nivell nacional, Xavier Antic substitueix a Jordi Cuixart, Zacarías Denard substitueix a Rosa Maria Codinas. És temps de canvis, també. Temps de canvis, canvis de lideratge, no? Ho va dir el Jordi Cuixart, deia que era època de part canviar de lideratge i realment ell ha estat el primer en demostrar-ho i la casualitat ha volgut, perquè em sembla que a més així tocava el reglament d'Òmnium del Tarragonès, tocava canviar a la presidència. Em sembla que a més la Rosa Maria portava ja com una mena de pròrroga a la seva presidència. Però és significatiu aquest canvi, no? Tant al Tarragonès com a nivell nacional, que hi hagi noves persones, nous lideratges per aquesta nova etapa d'Òmnium, tant a nivell comarcal com a nivell nacional. I quina etapa li toca, o doctor Ricard, quin estat de salut té Òmnium Cultural al Tarragonès i quin futur li espera? A veure, jo a Òmnium la veig molt forta, veig una entitat enfortida. A mi el que em sembla més impactant és com es poden refer de la sotregada que suposa l'empresonament d'en Jordi Cuixart i d'en Jordi Sánchez el 16 d'octubre del 2017. Com malgrat la repressió ells continuen endavant, com hi ha una junta pocs dies després, juntes a nivell nacional i juntes a nivell comarcal, en què ells demostren les ganes de tirar endavant, de fer coses, de continuar parlant de literatura, de llengua, de fer activitats culturals. Jo crec que aquesta és la fortalesa d'Òmnium que fa que pugui veure el futur amb optimisme, no? I que segurament ara, pel moment actual que estem vivint, li toqui recuperar, i segurament aquí va un altre cop el títol del llibre, li toqui recuperar aquella essència que la va veure néixer l'any 71, que és la llengua, no? La llengua, 50 anys després, torna a estar en una situació delicada, precària, i la llengua segurament ha de tornar a ser, i jo crec que ja ho és, no? De fet, i els fets ho demostren, torna a ser, o pot tornar a ser, l'essència principal de l'activitat d'Òmnium. La llengua combinada amb la cohesió social, i torno al que deia abans, no? de les lluites compartides, no? Aquest lema tan afortunat de l'entitat. Com es defensa la llengua, com es defensa la cohesió social en aquests moments al país, com s'arriba a les perifèries de les grans ciutats, no? A les àrees metropolitanes, i aquí hi ha un projecte molt interessant que també es menciona en el llibre, que ha nascut a Bonavista i que comença a ser un referent a tot el país i que potser pot créixer, i el nou president, Zacarías Denard, ho diu, no? La voluntat de créixer en aquests ambients, entre cometes, això, perifèries, no? Metropolitanes. Avui que torno a esmentar el Francesc Xammar, no? Aquelles perifèries, ell que ha lluitat tant pel compromís en les perifèries de Tarragona, doncs jo crec que Òmnium té aquest repte per davant, jo crec que hi està treballant, i això, combinat amb la llengua, com a eina, com a element bàsic de cohesió social en aquests moments del país, jo crec que són els grans reptes que té al davant, però jo crec que els pot assumir amb fortalesa perquè, insisteixo, jo després de comprovar in situ i de veure la documentació i de fer la recerca i de veure com
després del 16 d'octubre del 2017, es refan amb aquella energia, tot i la desorientació, tot i el cop duríssim que suposa l'empresonament d'en Cuixart, d'en Jordi Sánchez, i després de l'exili i de l'empresonament del govern, jo crec que això demostra la vitalitat i l'empenta de... Parles de reptes, no d'interrogants, tot i que sí que es plantegen aquests interrogants a totes aquestes qüestions que ara anaves enumerant, perquè el llibre t'haurà ensenyat moltes coses, però també t'ha obert nous interrogants, és així? Sí, clar, una mica com aquests reptes els pot assumir Òmnium, no? Jo amb això no hi entro, però sí que pot formar part d'un debat que segur que Òmnium ho està fent, no? Però em sembla que hi ha mostres molt interessants de com Òmnium s'està projectant, teixint aquestes complicitats a tota la societat, no? Intentant arribar a tota la societat. Com ho farà? No sé si estem ja acabant, no? Potser sí, perquè ens estem treballant molt, no? Però estava pensant en una frase que també em va agradar molt i que la poso al llibre i torno a anomenar, en aquest cas, a la Rosa Maria Codines, perquè em va dir: la seu d'Òmnium ha de ser petita, perquè el que cal és estar al carrer. No cal massa reunions a Òmnium, a la seu d'Òmnium, a la Rambla, perquè el que ha de fer Òmnium és estar al carrer. Els carrers del centre de Tarragona, els carrers de la Floresta, de Bonavista, els carrers de Sant Pere i Sant Pau, de Sant Salvador, de Salou, de Vilaseca, de Torredembarra, d'Altafulla... Aquí és on ha d'estar Òmnium, no? I em sembla que aquesta és una expressió que lliga molt bé amb una altra etapa que comentava, no? Per mi la importància que té la seu del carrer a Podaca, perquè en aquell moment Òmnium necessitava una gran seu, no? Amb tres aules, fent classe, fent conferències, portant la gent més potent del país, dels països catalans, d'altres llocs del món. En aquell moment era molt important tenir una seu com cal, tot i que després es va quedar una mica atrotinada i petita, no? La del carrer Podaca. Ara, segurament, Òmnium no necessita una seu tan gran, el que necessita és, com ha demostrat durant tots aquests anys, estar al carrer, estar en la biblioteca, estar en l'Escola de Lletres, amb la Biblioteca Pública del Centre de Tarragona, però també amb la Biblioteca Municipal de Torreforta, és estar amb altres entitats, és continuar empenyent els Premis Literaris, el Premi al Balcó, presentant llibres, en fi, teixint complicitats amb la societat. I em sembla que aquesta imatge gràfica em sembla molt interessant, no? Amb una seu petita en tenim prou, perquè el que necessita l'entitat és seguir estant al carrer. L'última i la més personal, Ricard, per aquell periodista que recent ha arribat a Tarragona l'any 94, li encomanen aquesta presentació dels Premis Literaris, i 27 anys després, 27-28, acaba presentant un llibre davant de la gent d'Òmnium. Què t'ha portat el llibre? Perquè tu em deies, crec, m'ha reconfortat escriure aquest llibre. Què vols dir? M'ha reconfortat en el sentit que he après moltes coses, perquè a mi aquest període de la història dels anys 70 i 80 m'apassiona, perquè jo és una Tarragona que jo no conec. Jo arribo al 94 i, per tant, tot el que sigui conèixer millor aquesta Tarragona del tardofranquisme, dels primers anys de la democràcia, dels anys 80, no? En què la ciutat creix en molts àmbits, fins als anys 90, que és quan jo arribo, doncs la veritat és que em reconforta conèixer tota aquella etapa, sobretot la de la dictadura, no? La del final de la dictadura, els primers anys de la democràcia, aquella etapa de compromís amb el país, amb la societat, aquella etapa d'unitat, no? De lluites veïnals, de lluites socials, d'aquestes classes de català, d'aquestes reunions que es feien a la llibreria de la Rambla, d'amagat, no? Entre altres llocs, o al Club de Joves, no? També d'amagatotis. A mi tota aquella etapa, doncs, m'apassiona, m'agrada, per això li agraeixo especialment al Jordi Piqué l'encàrrec, perquè com a periodista, que no historiador, m'agrada molt aquesta etapa, i per mi ha significat molt, doncs, d'alguna manera, com deies tu, tancar un cicle a nivell personal, no? És veritat, jo l'any 94, Òmnium Cultural, la presidenta Núria Guadé, la junta directiva o l'Ajuntament de Tarragona confia en presentar els Premis Literaris a l'Hotel Imperial Tàrraco, quan els fèiem en aquell sopar, Núria, a l'Hotel Imperial Tàrraco. A més, he vist imatges i em sembla que alguna surt amb la Guàrdia Urbana de Gala, estava presidint l'acte, la Núria Guadé, la presidenta d'Òmnium del Tarragonès,
I ara em reconforta presentar el llibre, i també t'he de dir, i com que ho he esmentat abans, que un dels moments segurament culminants per l'emoció que suposa viure-ho en directe a nivell personal és quan Jordi Cuixart ve al setembre de l'any passat a l'acte del Palau de Congressos. Es veu també aquest òmnium del segle XXI, no? Amb un palau, amb un auditori ple, amb la pell de gallina i amb Jordi Cuixart, com indica en el llibre també, entrant, accedint a l'escenari com si fos una estrella del rock, no? O una estrella de futbol. Realment és impactant, no? I clar, a nivell personal, com que ho vaig veure des de l'escenari, en Treball Molines, és una d'aquelles imatges que segurament recordaré per tota la vida a nivell personal. I a nivell personal del llibre, torno a acabar com començava una liga, la imatge del Jordi Piqué portant-me els carretons amb les caixes d'Òmnium, com si fossin coses secretes, no? Com si estiguéssim traficant amb documents allà a l'avinguda Vidal i Barraquer, perquè passava els documents, que jo em portava a casa, que els mirava a casa, que li tornava al cap d'uns dies i que ell em tornava a portar més caixes, aquesta imatge també quedarà fixada en la memòria personal. No hi ha fotos, perquè podies fer les fotos no oficials del llibre, eh? Sí, podíem fer una edició de... un contrapunt, no? Com s'ha fet el llibre durant aquests mesos. Gràcies, Ricard, i felicitats per aquest llibre ben elaborat, ben treballat, que aporta o permet que mantingui viva i documentada tota aquesta llarga història, 50 anys d'Òmnium Cultural Tarragonès. Felicitats. Moltes gràcies, Tere. Ha estat un plaer compartir amb tu aquesta estona. Moltes gràcies. Gràcies. L'acte seguim amb les paraules de gent important per a Òmnium Cultural, amb gent important de la ciutat de Tarragona, Rosa Maria Codines, presidenta d'Òmnium. Ara hem parlat d'ella de 2012 a 2021. Ha estat al capdavant de l'entitat en aquesta època, en aquesta etapa efervescent de la ciutat i d'Òmnium. Puja, sisplau. Bé, bon vespre a tothom. Alcalde Pau Ricomà, president d'Òmnium del Tarragonès, Taqueria, Senar, presidents de l'entitat, Olga Xirinacs, Josep Lluís Carot, Núria Guadent, Joan Andreu, Ricard Lahoz, autor del llibre, felicitats per aquesta conversa tan bonica que heu fet. Tere, moltes felicitats també. Heu explicat tot gairebé, eh? Potser no caldrà que ni que el llegeixi. Superbé. Amics del Centre d'Estudis Històrics i Socials Guillem Oliver del Camp de Tarragona. Amics, presidents d'Òmnium, que heu vingut. Priorat, l'Agustí, la Rosa, gràcies per venir de l'Alcamp. Penso que no em deixo ningú. Ah, sí, la Conca de Barberà. Sí, i la Conca. Molt bé, moltes gràcies. A l'Assemblea Nacional també, que tantes coses hem compartit, moltíssimes gràcies per ser-hi un dia com avui aquí. Als regidors de l'Ajuntament, que heu tingut a bé ser-hi també, i evidentment als socis i a les sòcies d'Òmnium, que sou aquí, a la Junta d'Òmnium del Tarragonès, que també és aquí, que sempre hi ha estat. En definitiva, tots, amics i amigues, bon vespre a tothom, deia. Els diré en primer lloc que ha estat un honor servir el meu país des d'Òmnium Cultural del Tarragonès. Treballar per la llengua i per la cultura des d'una entitat com aquesta i que va néixer per salvar-nos els mots ha estat i encara és per a mi un privilegi. M'hi vaig incorporar el 2001 en qualitat de vocal, amb el Joan Andreu, el 2002 fins al 2012, com a vicepresidenta al costat, com deia, del Joan Andreu. I del 2012 al 2022, 10 anys com a presidenta.
un total de 21 anys pujant les escaletes d'Òmnium, no al carrer Foraca, a la Rambla. Aquests darrers, com deia, de presidenta. Anys, com tots sabeu, de molta, moltíssima activitat, i que el Ricard n'ha fet esment, activitat a la ciutat, activitat a la comarca, però activitat al país. Una singularitat que fa que quan es miri en perspectiva ens adonem de tota la tasca desenvolupada. Quantes sinergies, quantes complicitats generades i quin nivell d'expansió de l'entitat. Hem viscut el canvi aportat del president Jordi Porta, el treball de la Muriel Casals, que va capgirar l'entitat a la presidència de qui va ser el president de la Generalitat, en Quim Torra, i en acabar, com s'ha dit, en Jordi Cuixà, que ha patit aquests 4 anys de repressió en forma de presó. Hem treballat pel referèndum de l'octubre del 2017, i quan l'Òmnium hi va posar tot l'esforç i tota la força per fer possible perquè esdevingués l'acte de desobediència més gran mai fet als darrers temps a Europa. Totes aquestes circumstàncies han condicionat aquest Òmnium dels darrers 10 anys i els fa, sí, singulars i especials, havent segur que quedaran marcats a l'entitat d'una manera única a Tarragona i al Tarragonès, i també a nivell nacional. Fem una mirada retrospectiva d'aquests 50 anys i analitzant la tasca desenvolupada i que recull el llibre que avui presentem, hom s'adona com ha estat de singular i d'important l'impacte que ha tingut l'acció d'Òmnium durant aquests anys, durant tots aquests 50 anys, i que avui també l'hem recollit i en recollim les conseqüències. Aquest treballar de manera abnegada i organitzada pel coneixement de la llengua per a tothom. La lluita per la llengua a l'escola, nodrint de mestres a les aules a través de la Delegació d'Ensenyament del Català d'Òmnium, la famosa DEC. L'Olga sempre em diu que durant la seva presidència anaven per les escoles per veure qui s'hi apuntava a fer les classes en català. Treballar per fer ben present i arreu del territori i a Tarragona la cultura i la història de la nació catalana en majúscules, quan havia estat negada durant tant de temps. Fer revifar els nostres escriptors. Tota una colla d'accions i de treball que junta rere junta, des de la discreció i el treball ben fet, han fet possible arribar aquí. Certament que sempre ens caldrà la nostra lluita i el nostre treball, sempre. Ho sabem, perquè un país sense estat ha d'estar en permanent alerta per protegir i per ajudar a tirar endavant allò que ens defineix com a poble, la llengua i la cultura. Per aquestes raons, i més, quan aquest any 2022 s'acaben els actes del 50è aniversari d'Òmnium del Tarragonès, val la pena deixar per escrit, com s'ha fet, tota aquesta activitat i alhora que honorem també, al mateix temps, les persones que ho han fet possible. Val a dir que la societat ens ha fet confiança i ens ha donat suport. Aquests anys hem incrementat, com deia també el Ricard, exponencialment el nombre de persones associades. Actualment ratllem vora els 4.000 del Tarragonès. Una xifra inimaginable anys enrere. Semblava una entitat allí que quedava, no acabàvem d'arribar als 1.000 associats. Recordo que vam fer un acte per posar la insígnia de plata al soci número 1.000. Se'n recordeu, els que érem allí? Julieta, que va ser de l'Ametlla de Mar que li van posar. Joan Magí, se'n recorda? Un calero? Era el soci número 1.000. Per tant, hem avançat molt. És clar que ha estat una complicitat de país, també. El país ens ha ajudat, ens ha espenyut totes les circumstàncies. Per tant, a tothom em toca dir-ho moltíssimes gràcies, perquè som tots, tothom que fem l'entitat, junts fem la força. Gràcies a les presidències que hi ha hagut, a les juntes de tots aquests darrers anys, per la feinada feta
i que de manera constant ens hem anat precedint, passant el testimoni uns darrere els altres. Sempre ho dic, quina sort aquelles entitats que canvien els lideratges, però l'entitat està forta igual. Això és un èxit, perquè no depèn de les persones, sinó que és l'entitat que té la força. Bé, gràcies també a Jordi Piqué, s'ha dit, com a membre de la Junta, perquè ha estat ànima d'aquest treball i ha participat. Tot el material que hi havia de l'arxiu ha anat a l'arxiu municipal, que ens fa molt orgullosos, i des d'allí ell ha gestionat la possibilitat d'aquest llibre. El Ricard Lagoz, que ho deia, no? Per haver entomat aquest repte de posar paraules en aquesta trajectòria dels 50 anys d'Òmnium del Tarragonès. I el Cercle d'Estudis Històrics i Socials Guillem Oliver del Camp de Tarragona, per haver tingut cura de l'edició del llibre. No és fàcil tot això, no és fàcil. Per tant, molt bé, moltíssimes gràcies a tots. I per acabar, jo només vull dir que s'acaba d'iniciar la presidència del Zacarías Henar, amb tot l'equip de la Junta, que hauran de seguir el treball amb nous reptes, alguns reptes dels quals, malauradament, són vells. M'estic referint a la defensa de la llengua, i tornem a ser. Haurem d'estar amatents tots i alerta en aquesta constant amenaça en la qual es troba sotmesa. I deixar de manera claríssima que la llengua vehicular a l'escola és la llengua catalana. I caldrà que treballem molt i molt fort per fer-ho possible encara més. I la cultura, ens cal afiançar-la encara més i molt important. Hem d'aconseguir que, de totes totes, no se'ns trenqui el país. Per la qual cosa, hem de treballar per la cohesió i arribar a fer conèixer l'Òmnium on encara no ens coneixen. Aquests i d'altres segurament esdevindran reptes molt importants i que caldrà que tothom hi estiguem i estiguem alerta. Ens hi va el país i no ens ho podem permetre. I per acabar, reitero, gràcies a tots per fer possible aquests actes dels 50 anys que hem anat desenvolupant. Es va passar a l'audiovisual, vam fer l'exposició i en aquest cas el fet de posar al carrer aquest llibre que ens explica què han estat aquests 50 anys de l'entitat a Tarragona. Bona tarda a tothom i moltíssimes gràcies. Gràcies, Rosa Maria Codines. Hem parlat al llarg de la vetllada de molts reptes, ara ja també em feia referència, reptes que haurà d'encarar el president d'Òmnium al Tarragonès, Zacarías Henar, sisplau, també puja a l'escenari. I seria malament. Moltes gràcies, Tere, moltes gràcies, Ricard, per tot, no només pel llibre, també per aquesta presentació. Molt bona tarda, de nou, a tots i a totes. La presentació d'aquest llibre, de la llengua del país, 50 anys d'Òmnium Cultural, com ja he dit en el moment de la benvinguda, ha estat per nosaltres un dels actes més importants de la celebració del 50 aniversari de la Fundació d'Òmnium del Tarragonès. Perquè, a més de commemorar la Fundació i la trajectòria de la nostra entitat, posa a l'abast de la ciutadania un material, una petjada documental que ens explica la seva història des de la seva fundació el 1971 fins a l'actualitat. Petjada que quedarà per sempre i a l'abast de tothom. Prologat per en Jordi Cuixart, se n'ha parlat àmpliament avui, el nostre anterior president injustament empresonat
des de l'any 2017 a l'any 2021, i per anar a Rosa Maria Codines, amiga, companya de tantes batalles, anterior presidenta de la Junta d'Òmnium del Tarragonès, és una obra elaborada durant la segona onada, com ja s'ha dit. Cal dir que aquesta imatge gràfica és una de les primeres coses que em va quedar del llibre, que me l'he llegit. He tingut un final de setmana i me l'he llegit de dalt a baix. Ha sigut francament reconfortant. Per tant, aquesta imatge d'una obra elaborada durant la segona onada de la pandèmia del 2019, que condicionava, per tant, a la incertesa i a l'aïllament que això significava, doncs implica immediatament donar-vos les gràcies d'una manera molt, molt, en fi, de tot cor, doncs al Jordi Piqué, director de l'Arxiu Històric de la Ciutat de Tarragona, membre de la Junta d'Òmnium, que va carretejar, com ja s'ha dit personalment, caixes i caixes, i com ha explicat el Ricard, de documentació de la història d'Òmnium dipositada a l'arxiu, fins a casa del Ricard. Gràcies a tots dos, Ricard i Jordi, per la feina i dedicació que ha fet possible aquesta brillant publicació que dona a conèixer tants moments de lluita i compromís de la nostra entitat, que permet acostar-nos als anhels i a les pors, a les esperances per un costat, però també al dolor i a les llàgrimes de tantes i tantes persones que durant més de 50 anys han treballat per la llengua, la cultura i el país, i que sempre, en els grans moments, però també al mig de les dificultats i les desesperances, han mantingut la confiança en el poble, en el nostre poble, en el poble que mai defrauda. La primera part del títol del llibre de la llengua del país s'ha explicat àmpliament, resumeix d'una manera esplèndida les etapes que des de l'any 71 fins a l'actualitat ha passat el país i amb ell Òmnium Cultural. I ens ajuda a comprendre els elements prioritaris i essencials als quals l'entitat es va dedicar, o s'ha dedicat en cada moment, i on des de la seva fundació la resistència cultural i el treball d'ensenyament del català varen ser claus especialment en els primers 20 anys de vida, fins al moment de la eclosió i compromís amb la independència, que des de l'any 2010 fins a l'actualitat Òmnium Cultural no ha deixat d'impulsar. Es preguntava la nostra estimada Muriel Casals: podrem continuar sent catalans si no tenim un estat que ens empari? I això ho deia l'any 2012, a la declaració de Santa Coloma. I això, que era una legítima pregunta, producte de la seva experiència individual i col·lectiva, ara, el 2022, després de la brutal reacció que la policia espanyola va tenir contra la ciutadania que volia exercir pacíficament el seu dret a votar el 1 d'octubre de l'any 2017, després que la monarquia obrís la veda i la persecució policial i judicial que va desembocar en l'empresonament i judici injust i vergonyós dels líders polítics i socials catalans, després que el poder judicial espanyol conculqués el principi jurídic del dret a ser jutjat pels tribunals predeterminats per llei i d'aplicar brutals condemnes per sedició als líders del procés que sumaven un centenar d'anys, després que els tribunals espanyols, dia sí i dia també, emeten sentències en contra de la llengua catalana per tal d'impedir que la nostra llengua sigui la llengua vehicular emprada normalment en el procés d'aprenentatge dels nostres alumnes, en un model d'èxit que des de fa 40 anys demostra que el coneixement de la llengua catalana i la castellana té un nivell equiparable i correcte al finalitzar l'escolarització obligatòria. Després d'això, i de tantes i tantes coses que hem viscut especialment els darrers 12 anys, Rosa Maria, ara estem més convençuts que mai que no és possible continuar sent catalans sense tenir un estat que ens empari. I l'estat espanyol no pot fer aquesta funció, ni la farà mai, perquè ni Catalunya, ni la seva llengua, ni la seva cultura, serà sense ell.
Tenia raó el gran Martí Pol, que ens deia que calia trencar la rutina fent algun gran gest, algun gest desmesurat que capgirés la història. I ho vam fer, i tant que ho vam fer. Va ser un gest el 2017 que va mantenir el món pendent d'aquest petit racó d'un territori al costat del Mediterrani, a la vora del Mediterrani. Però l'extraordinària energia, l'enorme poder que la societat catalana, civil i política, va acumular aquell octubre històric, no va ser suficient per capgirar la història, almenys no totalment. No va ser suficient per complir el somni pendent encara de la nostra Muriel, que la desena legislatura fos la darrera de la Catalunya autonòmica. Varen tenir el poder, com diu en Jordi Cuixart, però ens va faltar la força. Però no ens hem de desanimar. En absolut, hem après moltes coses en aquest camí. Hem après que la nostra feblesa dona força a l'adversari i la nostra tensió. Hem après que la nostra força ve de la nostra unitat i de l'existència d'objectius de lluita compartits. Hem après que l'Estat espanyol, com tots els artificis humans, no és invencible. Hem après que el poble català va posar contra les cordes a l'Estat espanyol. Hem après que la repressió desfermada contra el poble només la pot parar el poble, amb unitat i determinació. I hem après que totes les lluites estan interrelacionades, que no hi ha etapes, que la lluita és global i permanent, que treballar per la llengua és treballar pel país, que treballar pel país és treballar perquè el català sigui la llengua que dona cohesió a la societat catalana, que treballar pel país és treballar per la cultura i que treballar per la llengua, la cultura, el país i la cohesió social, treballant en aquests àmbits, estem treballant per la emancipació social i les llibertats nacionals. És per això que el Pla de Treball d'Òmnium Cultural, Rosa Maria has parlat de passat, jo parlaré de futur, el Pla de Treball d'Òmnium Cultural del Tarragonès, en sintonia amb tota l'organització de la nostra entitat a nivell nacional, tindrem com a prioritat els propers anys enfortir els principals projectes dels Premis Literaris de les Lletres Catalanes, així com els Premis Literaris de la Ciutat de Tarragona. Reforçar els projectes de cohesió social desenvolupant àmpliament l'experiència del Fòrum Cultural del barri de Bonavista, quan parlaves també. Treballant més i millor per fer arribar a tots els racons el BOC, és a dir, realitzacions i curtmetratges en català, ampliant els municipis en què es projecta cinema en català, adreçat als més petits, també com el Cine Xic, o desenvolupant noves iniciatives del projecte Revoltes i del projecte Lliures de pobresa, d'exclusió i de desigualtats socials. Perquè no hem d'oblidar que un 55% de la població catalana viu en precarietat i que un 28% de les dones catalanes es troben en risc d'inclusió social. Denunciar els atacs a l'escola catalana, perquè els atacs a l'escola catalana són un atac a la cohesió social. Ho direm ben alt i ben clar, i tantes vegades com calgui. El model d'escola catalana és un model d'èxit i és un model de consens social. I no permetrem que l'Estat espanyol, mitjançant el seu poder judicial o qualsevol altre poder, ho posi en perill. Fomentar l'ús social de la llengua, que malauradament, segons la darrera enquesta d'usos lingüístics, ronda només el 36% de la seva utilització. Mai la llengua havia rebut tants atacs com ara. I nosaltres, Òmnium Cultural, que vàrem néixer per salvar els mots, no podem acceptar de cap de les maneres. Aquesta realitat ens interpel·la rotundament, ens mobilitza i ens obliga a proposar a la ciutadania mesures concretes. I fomentar i desenvolupar el projecte de l'audiovisual català, perquè és el futur de la nostra llengua i es juga també bona part en aquest front.
Aquests són alguns dels nostres objectius, els més essencials dels propers anys. Els mateixos que tenien els nostres fundadors són exactament els mateixos, adaptats a la societat del nostre temps, amb l'absoluta seguretat de que més aviat que tard la lluita en tots els fronts ens permetrà avançar en el camí de les llibertats com a poble. Moltes gràcies a tots i a totes les persones i entitats que han fet possible la existència i la permanència i pervivència del domini cultural durant tants anys, amb treball voluntari, d'esquí i dedicat. A totes les persones que han fet possible aquesta elaboració d'aquest magnífic document de la llengua del país, 50 anys del domini cultural del Tarragonès. Especialment, com ja he dit, a l'autor Ricard, moltes gràcies un cop més. A Jordi, un cop més, moltes gràcies per la vostra dedicació, per la vostra entrega, per la vostra perseverança, que ho han fet possible. Al Cercle d'Estudis Històrics i Socials Guillem Oliver, per la cobertura donada. A la Junta que tanta confiança m'ha fet, partint de la confiança que tu vas tenir, Rosa Maria, moltes gràcies també. Moltes gràcies als nostres tècnics, Joan Albert Messora i Judit Sabater, avui he dit el que no m'ho he dit bé, veritat. Doncs moltes gràcies també, alcalde, Ajuntament de Tarragona, representat per el seu alcalde i per els consellers, Mare Castanyo i Cinta Pastor. I a tots vosaltres, amics i amigues, moltes gràcies, moltíssimes gràcies per haver volgut compartir amb nosaltres aquest moment tan important. Gràcies a Zacarías Senar, el president d'Òmnium Tarragonès. Tanquem l'acte amb les paraules de l'alcalde Pau Ricomà. També gràcies, alcalde, per haver-nos acompanyat aquesta nit. Endavant. Bé, molt bona tarda, president d'Òmnium, presidents i presidentes d'Òmnium, Olga Xirinacs, Joan Lluís Carbon Rovira, Núria Guadell, Joan Déu Torres, que no... Ah, perdó, no estaria bé, Rosa Maria Codines. També gràcies i felicitats també a Jordi Piqué, coordinador del Centre del Cercle d'Estudis Històrics Socials, Guillem Oliver, company de consistori, autor del llibre, autor del magnífic llibre. Significa primer que res el gust de tornar a tenir un llibre tan ben fet com tots els que fa el Cercle d'Estudis Històrics Guillem Oliver, que de manera jo diria que puntual ens va cada any amb oferint-nos un llibre importantíssim per entendre aquesta Tarragona, no? Ja pels temps, diferents èpoques, però són llibres que realment ens situen, ens ajuden a conèixer aquesta realitat. Un llibre que comença de manera molt periodística, o és així en sec, una sèrie de declaracions. Seria que diu Pal de Paller i una sèrie de persones, totes molt conegudes, diuen des de tal dia som d'Òmnium per això i per allò altre i això. I clar, aquesta primera vocació, m'he dit, ostres, i des de quan som d'Òmnium? Exactament, no ho sé, devia ser entre el 2012 i el 2015, que és la primera etapa que els Andrés Codines va ser presidenta, i tot i que hi havia sigut usuari d'Òmnium, ho dic usuari perquè a ser Òmnium vaig aprendre a escriure i a escriure en català, més o menys acceptable. En tot cas, sí que hi ha un nivell bé, jo no vaig fer, recordo que tenia el Carme Mundaca, l'altra professora, i tenia el Lluís Carbon Rovira, el va examinar el nivell C, era una miqueta, ojo, que el fill Joan Lluís patiràs, però, bueno, no sé si el seu de València o com va anar, però vam aprovar. I eren això als finals dels 80, quan Òmnium estava efectivament al carrer Podaca, i una de les tasques més impressionants que va fer va ser que moltíssima gent que no havíem tingut la nostra escolarització en català, doncs avui en dia es puguem escriure de manera lliure, correcta, si més no, amb la nostra llengua. Per tant, coneixia Òmnium, coneixia molt altres presidents, Joan Andreu Torres també coneixia,
però casualment va ser una trobada amb un vagó de tren, en tren a Barcelona, jo era amb el centre de los Ríos, no em coneixia Rosa Maria, que ells van conèixer, van parlar, i d'aquella conversa, suposo que aquesta força captivadora de la Rosa Maria, doncs va fer que immediatament me fes Dòmium, cosa que evidentment em fa molt feliç i em grita molt. Veient una mica el llibre, recordar també el vídeo que el vam fer quan vam presentar els actes del 50 aniversari, i també veient la gent que esteu aquí, o sigui, que tenen al cap algunes reflexions, no? La primera és que l'Òmnium Cultural és una història d'èxit, és una història de créixer, i jo diria que actualment hi ha una cosa que em fa, un detall que em fa, que em fa pensar, senzillament, el fet dels presidents d'Òmnium, presidents d'Òmnium. Jo em pregunto de quantes entitats culturals, partits polítics, institucions, clubs esportius, fessin un acte de 50 aniversari i ho veig tots els presidents, segurament de cap. Per tant, aquí hi ha una línia de continuïtat, una línia de reconeixement mutu de la feina que ha fet els altres, una línia també de suport als que toca fer la feina ara. Per tant, hi ha una mena de cultura, una manera de ser. Un saber per què es fan les coses. I en aquest sentit jo crec que és el més poli d'Òmnium. Òmnium ha sortit de les coses perquè la gent les ha fet ben fetes, ha fet amb consciència, ha fet amb responsabilitat i evidentment tothom pot ser partícip, tothom pot ser orgullós. No cal anar cos de porta, no cal marxar, cal senzillament passar el testimoni aquí del darrere i donar tot el suport i seguir treballant amb les circumstàncies que el país cada moment té. I totes són difícils, no dic que n'hi hagi fàcils. És difícil quan falta empenta i és difícil quan t'ha de trencar la cara, però sempre has de tenir Òmnium per recordar-nos la importància que és la cultura, la llengua i el país. També, evident, no? Cada vegada que parles d'Òmnium, mires un llibre com aquest, ho recordes i doncs, l'aplicació que té Òmnium en la ciutat, una aplicació històrica en els primers moments, aplicació també del Premi Rocó, que també va tenir l'orgull de recollir també de Marta Lluís i Lluís l'any 1989 com a president de la Colla Jove, quan fèiem 10 anys de la Colla Jove. També, evidentment, els Premis Literaris Ciutat de Tarragona, que de fet, ostres, han acreditat la ciutat davant de tots els països catalans com una ciutat acollidora culturalment, literàriament, i amb uns premis que cada vegada són, jo diria, sobretot, bueno, destacats, però està claríssim. A més a més, tenim la sort que l'última vegada les novel·les s'estan compartint amb veritables bestsellers, vull dir que tant, a més, hi ha jurats dintre dels premis que, a més a més, l'encerten des del punt de vista literari i també, per què no, d'atenció al públic, no? Senyalar això, no? Els Premis Balcó, els Premis Literaris, altres coses que s'han fet, evidentment, els cursos de català. Senyalar, com deia abans, aquesta, jo crec que llengua, cultura i país, jo crec que Òmnium ens agrada moltíssim perquè, a més, quan hem pensat en país, segurament hem pensat en un país, jo diria, que més ampli que temps enrere. Vull dir, el país sempre és el país, és cert, però també és cert que el país s'ha fet gran. El país s'ha fet gran, ha crescut demogràficament, ha vingut gent de molts més indrets, i llavors Òmnium ha fet una feina de lectura de la realitat del país, de la realitat social, enorme. O sigui, si volem ser un sol poble, hem de fer aquesta lectura de lluites compartides, aquesta lectura de que el país és de tots i que Òmnium, Pal de Paller, llengua, cultura, evidentment, pensada per un país de tots. I això, segurament, un dels reptes més difícils que ara tenim. I aquesta línia d'una expressió que abans catalans en deien molt i estaven molt orgullosos, no? La feina ben feta. Sembla que és una cosa que una mica passat de moda, perquè les presses de fer les coses, fer relats, comunicar, segurament més que fer feina, són com a maneres defectuals. Però Òmnium segueix fent les coses molt ben fetes. Per això cada cosa que fa Òmnium es consolida. Es consolida, aplega gent i té conseqüències. I ara, senzillament, Tarragona, amb la seva complexitat sociodemogràfica, té una gran oportunitat que li brinda Òmnium. Li brinda Òmnium a través del Fòrum d'Espai Cultural de Bonavista. I aquí hi ha el Vicent Mazáez, que jo crec que se l'ha de felicitar sobretot per la valentia, perquè el que està fent no té res de fàcil. I jo crec que, a més, Òmnium de Tarragonès l'està ajudant, vull dir, crec que s'està sentint ben acompanyat en una situació que no té res fàcil ni del punt de vista personal ni del punt de vista, doncs,
de nacional, o sigui, de conseqüències pel que fa a aquesta idea de nació més àmplia. Estic segur que tirarà endavant, perquè Òmnium no fa coses perquè sí, les apostes d'Òmnium són serioses i tenen conseqüències. Només dir-te ara, president Nou, Xaquerías, que la meva relació no ja com a alcalde, sinó com a soci d'Òmnium i com a ciutadà amb l'anterior presidenta va ser de franca col·laboració no institucional, sinó col·laboració, diguem, veïnal. Van ser una època que, evidentment, ha tingut un punt final, encara no ha arribat, però almenys tenia un punt a part que ha sigut certament dolorós, però també va tenir uns moments, diguem, d'una èpica, d'una expressió de lo millor de tots nosaltres, de tot el país, que van ser capaços d'aconseguir una unitat, de tenir una consciència, un sacrifici, un valor, que en aquella època van compartir molt amb la Rosa Maria i, evidentment, Xaquerías, tindran moments semblants perquè han de venir, perquè hi ha reptes que hem d'assumir i que hem d'acabar guanyant, i sàpigues que no hi ha com a alcalde, sinó com a ciutadà, si toca fer-ho, el tindràs al teu costat, al costat d'Òmnium, al costat del país. Moltes gràcies. Doncs així tanquem aquest acte. Res més, gràcies a tots, a totes per venir. Esperem que hagueu estat a gust i que us resulti gratificant la lectura del llibre De la llengua al país, 50 anys d'Òmnium Cultural al Tarragonès, de Ricard Lauza Ventaño. Gràcies a tots. I ara m'inviten que hi haurà una fotografia de família, per tant, que pugin a l'escenari les persones que han participat a l'acte.